suc de pinya, cervesa, màquina segelladora de tapa d'alumini fàcil d'obrir. PLCHM i amb la famosa marca Delta. El control del servomotor fa que la màquina funcioni més segura i estable. Màquina ideal per empaquetar sucs i begudes. Si us agrada el nostre vídeo, feu clic al botó m'agrada a continuació.